que fan veure com si fos una nau espacial, però als anys com 50 està basat en la pel·lícula del Gol del Navegant dels anys 80, una pel·li que a mi em va influir molt i em va agradar perquè fan veure que surt la NASA i que viatgen al temps. Sempre m'agrada la ciència-ficció i viatgen al temps. I la base és aquesta. Això és la nau original, però està al revés, i a la pel·lícula mira cap aquí i aquí la fan que mira cap allà i està girada. Però està aprofitant que tenien abans en els estudis Hollywood, que es deien MGM Studios. Estava aquesta allí posada, jo la vaig veure quan feies el tour de darrere del backlot, però la van treure i van fer aprofitar. Aquí Disney sempre aprofiten tot. By Enterprise. I'm Morak 5, your guide aboard this Highway Inside, the absolute best way to see Tomorrowland. And my stars, is there ever? Now approaching Tomorrowland. And these are two of the best tracks in the cosmos for a bit of light, speedy competition.